Hola. Des de l'escenari on estem fent els darrers assajos de l'obra La família és fer-se, salutacions cordials. Un poc van parlar-vos del 9 d'octubre, però farem unes reflexions prèvies. He dit La família és fer-se. Això és una frase de la cultura popular valenciana que és digna d'una reflexió profunda. La filosofia que subjau és com per a tindre-la en compte. Em fa l'efecte que no s'hem tingut tant com tocava. Una altra frase mal interpretada dels valencians. Pensat i fet. Pensat i fet no significa dit i fet, que és una traducció del castellà dicho y hecho, en absolut. Pensat i fet significa pensar i fer. D'una manera ràpida, si voleu, però les paraules ho diuen tot. Pensar, fer. També crec que ha estat mal interpretada pels valencians. Bé, parlava de l'obra La família és fer-se, que estrenarem en vespres del 9 d'octubre. Estem tots convidats a vindre a l'Espai Cultural de Pedreguer, a Guarela. Però vull parlar-vos del 9 d'octubre. Com sabeu, el valencianisme convoca a la processó cívica, i jo també, a la processó cívica, a qualsevol acte que siga de consens. Alguns van començar el 9 d'octubre d'enguany, el 25 d'abril passat, en un acte, en un espectacle, que duia per nom, com sabeu, Valencians, tots són nostres, en textos de Joan Fuster, de Xavier Cas, de Vicent Andrés Estellers, de Josep Maria Ballarri, i, en fi, de tots aquells personatges de la transició que van formar part d'allò que es diu, o que es diu encara, desgraciadament, la Batalla de València. Però ja arriba l'hora del consens, ja arriba l'hora de cridar si som valencians, són nostres. Perquè allò de que tenim la raó no és cert. Ni uns ni els altres tenen tota la raó. Una altra frase popular que es diu molt en aquesta comarca. La raó era verda i un burro se la va menjar. Vol dir que ningú té tota la raó. Per tant, no hi ha més futur que el consens. Per això estic recolzant des d'aquests moments la idea de valencianisme, d'assistir a la processó del 9 d'octubre i a tots aquells actes que siguin de consens. I per acabar, vos envio una frase de consens que no agradarà ni a uns ni als altres, especialment als radicals d'un costat i de l'altre. La llengua valenciana és la llengua del País Valencià, perquè sense consens no hi ha futur.